Els catalans ho tenim clar. A la taula per Nadal, el peix i el marisc són imprescindibles. Els llagostins, la gamba, el rap, el lluç de palangre són alguns dels candidats que opten a ser-ne els protagonistes. Això sí, la crisi econòmica es deixa notar moltes llars i el peix congelat ha guanyat terreny en els últims anys per assegurar una bona taula a un preu raonable. Home, hi ha alguna cosa que més, però aviam, si compares qualitat-preu, me decanto més per lo congelat. Tant és així que les empreses de congelats fan l'agost al mes de desembre triplicant les vendes de peix i marisc. I és que els que volen contenir la despesa nadalenca sense renunciar a productes de qualitat tenen en els congelats l'opció perfecta. Portar un plat de gamba argentina, que és la gamba que més tradicional es ven en aquest cas a Catalunya per aquest Nadal, pot costar prop dels 2 euros el plat ben senzilla de cuinar i de preparar. Per contra, els que prefereixen el peix i el marisc fresc saben que la qualitat es paga i que, per tant, s'hauran de gratar la butxaca. Uns 30-40 euros per cap, ben bé se'ls gasten. També depèn, clar, del que hi posen. No és el mateix posar, diguem, només peix que acompanyar amb marisc, que el marisc sempre encareix una miqueta més. Aquesta situació s'ha girat en contra dels pescadors que veuen com la manca de demanda impedir una recuperació dels preus que tradicionalment es produïa coincidint amb el Nadal. Ho he notat molt, perquè els preus no han muntat com a vegades s'hi esperaven i així no han muntat. I la gent, doncs mira, quan no podem arribar estan verdes. I quan no pots arribar als llangostins, les galeres estan boníssimes. Sigui quina sigui l'opció escollida, la bona notícia és que el mercat ofereix alternatives per a tots els gustos i butxaques.